Confinats? Un altre cop? No, tio, sempre igual. No comencem un altre cop. N'estic fart. Estic aquí a casa, sense poder sortir. M'han tornat a confinar. Que això no acabarà mai. El Covid ens controlarà. El Covid ens posseirà. El Covid ens manipularà. Oh, oh. És que estem tots confinats, no hi ha manera de fer res, no res. Posa't la mascareta i el gel, però és que no serveix de res. Nosaltres volem la vacuna i res més. Renta't les mans 10 o 20 seccions, home, i ara he de fer mates. Ara he de fer medi, després ve anglès, tot amb via trucades. Quin horror, uom. Estic aquí fent divisions de 3 o de 2 xifres. Ara em veus fent català, després jugant als All-Stars. Sí, sí, com ho sents, em fan a les orelles dels cascos. Porto una setmana brutal, em passen coses especials. I si la prova d'abans d'ahir, no sé si sóc negatiu o positiu. Això em dona molta ràbia, fins que arriben els gegants. Però és que estem tots confinats, no hi ha manera de fer res, no res. Posa't la mascareta i el gel, però és que no serveix de res. Nosaltres volem la vacuna i res més. Renta't les mans 10 o 20 segons, home, i ara he de fer mates, i ara he de fer medi, i després ve anglès, tot amb vídeo trucades. Quin horror. Estic aquí fent divisions de 3 o 2 xifres. Ara em veus un català, després jugant al Brawl Stars. Sí, sí, com ho sents, em fan males orelles dels cascos. Porto una setmana brutal, però és que estem tots confinats. No hi ha manera de fer res, no res. Posa't la mascareta.